Molt bon dia i benvinguts de nou a la Diputació de Castelló. El motiu de la convocatòria, acabem de tindre una reunió en uns quants municipis del nostre territori afectats per alguns afectats ja i alguns possiblement afectats en breu per la instal·lació de plaques fotovoltaiques, de macroplantes, com se diuen, per a mostrar-los el recolzament de la Diputació i ficar-los damunt de la taula dos possibles vies d'ajuda que volem donar-los. Sabeu que el Partit Popular, des de l'oposició en aquest cas, ja vam demanar aquest servei de la Diputació perquè veiem fonamental que s'ajudarà als municipis, tant tècnicament com econòmicament, perquè aquest tipus d'assessorament, el tipus d'al·legacions i la redacció d'aquest tipus d'informes que necessiten aquest tipus de plantes són d'un altíssim valor econòmic per als ajuntaments, està costant a tots els ajuntaments molts diners. Llavors, els hem reunit per a dir-los que anem a passar-los una fitxa d'anàlisi que ens han de dir en quina situació està el seu municipi front a aquest tipus de projectes perquè puguem explorar diverses vies. Una és externalitzar un contracte de la Diputació per assessorament als municipis perquè puguen tirar mà d'ahir front a presentar algun informe o alguna al·legació. I la segona, que pareix per la reunió la més demandada, però hem d'arribar a les fitxes per a veure-ho, és la de traure una línia econòmica específica per a ajudar als municipis en els gastos que estan tenint o que alguns ja han tingut degut a contratació de gabinets especialitzats en això. El que volem és donar-los aquest suport perquè sabem els ajuntaments que ho hem patit, que és una situació complicada i que econòmicament fa falta aquest reforç i també que la Diputació sigui una part més d'aquestes al·legacions que n'hi ha que fer front a aquest tipus de projectes. Cada municipi les singularitzarà en turístic, en ambiental, en agrològic, però la Diputació ha de protegir el territori en general de la província front a això, així que també ja els hem dit que anem a presentar d'ara endavant, cosa que fins ara no s'havia fet en aquesta casa, les al·legacions pertinents als projectes que puguen afectar al territori. I això ens hem emplaçat en els alcaldes i regidors. Aquesta reunió no està, evidentment, tancada a futurs municipis que puguen rebre algun tipus de projectes d'aquest tipus, que, evidentment, si arriba el moment, els añadirem o se podran añadir a la línia d'ajudes que, ja us dic, anem a ficar damunt la taula en breu.